I enmig d'aquesta convulsió política, el Consolat ha obert les portes als ciutadans dins els actes per celebrar la Diada de les Illes Balears. A ells se'ls hem demanat com veuen i com valoren l'acció dels polítics. Això és el que ens han dit. Durant l'edat moderna, des de l'edifici del Consolat de Mar es controlava el comerç marítim del Port de Palma. Des del 1983 és la seu de la presidència de les Balears. No són pocs els que avui han fet coa per entrar dins aquest edifici històric i emblema de la democràcia. El despatx del president antic, la capella i la decoració pictòrica han despertat l'interès dels visitants. En aquestes cadires és on cada divendres s'asseuen els consellers i el president del govern per prendre decisions que afecten a tots els ciutadans. Avui són ells els que posen nota a la feina dels polítics. Un 5 rascat. Per ara un 6. S'han d'esforçar més, trob. Un 7. 0. Patatero. Suspendido, però no sé con qué nota. Jo crec que polític n'hi ha de moltes castes. N'hi ha que tenen un -20 i n'hi ha que tenen un 8. Per tant, nota mitja, un 4. El Dia de les Illes Balears ha quedat marcat pel darrer cas de presumpta corrupció que ha esquitxat Unió Mallorquina. Segons una enquesta elaborada per la Fundació Gadeso, el 60% dels residents viuen al marge de la política balear i tenen escassa confiança en els seus representants. Són pocs, segons l'estudi, els que s'interessen per l'actualitat política. Algo. He vist un poc el dia, sí. Així com va la cosa no m'interessa molt. Davant el desprestigi de la classe política, un desig. Que mirin una miqueta pel poble, per les Illes Balears, que estiguen més bé i que estiguen tot bé, no només els polítics. El temps dirà si els que passaran pel Consolat demà n'han pres nota.